Mira, en aquest vídeo, com us vaig dir, us faré el full de càlcul amb Google Fulls de càlcul, en el que faríem les escales numèriques, que eren les escales de reducció, que és les que vam començar a la classe. Però ara aquí faré tot el full de càlcul, perquè així el pugueu veure com ho fèiem. En principi començarem per les escales de reducció i després farem una altra, que seran les escales d'ampliació. Les escales de reducció les teníem aquí en la presentació, les teniu vosaltres, hi ha les escales d'augment, l'escala natural, que és el plànol 1 és a 1, i les escales de reducció, que són les que ens interessen ara, que és la que farem. I el dibuix del plànol en aquestes escales és més petit que la peça real. Serveixen per representar coses més grans, com per exemple una casa, a dins d'un DIN A4 o d'un plànol del tamany que sigui. Llavors anem aquí a Google Sheets i ens obrim un full de càlcul. Fulls de càlcul. El full de càlcul, el primer que li hem de dir, fem un de nou, li diem el seu nom. Com vam comentar a classe, li vam dir que es diria escales numèriques. Vinga, doncs, escales numèriques. I la primera que vam dir, que aquí fent doble clic a sobre del full, de full 1, li podíem canviar el nom. I aquí vam dir escales de reducció. Vinga. Vam començar amb la primera columna que posàvem mida a la realitat. Ens col·loquem aquí, ens col·loquem en aquesta cel·la, que és la cel·la A1, i escrivim mida a la realitat. Després aquí baix hi col·locàvem un 1, una barra i un 25 amb 3 cel·les diferents. Doncs 1, la barra o els 2 punts. Com que a vosaltres us posa 2 punts i vam començar amb un 10, si no recordo malament. Mida a la realitat, seleccionem aquesta cel·la i les cel·les del costat, la A1, la B1 i la C1, que per seleccionar-ho et pots col·locar aquí i arrossegar el ratolí, o col·locar-te aquí i amb la tecla majúscules, que és el Shift, i amb la tecla de la dreta, del cursor cap a la dreta, també les selecciones. Una vegada que les tinguis seleccionades, doncs vens aquí, que és una que diu combina les cel·les. Si no ho teniu, heu de desplegar-ho. Normalment, a vegades, potser que no ho tingueu, i si no, amb els 3 puntets. Doncs venim aquí on posa combinar les cel·les, li doneu a combinar i aquestes ja s'han combinat. Després deixem una en blanc, que és on posarem la mida a la realitat, i després ens anem aquí i posem mida al plànol. Mida al plànol. I aquí després mida al plànol en centímetres. Mida al plànol en centímetres. I centímetres en el sistema internacional, perquè s'ha borrat ara. El sistema internacional de mesures s'escriu C minúscula, M minúscula. Perquè no se'ns surti de la cel·la, el que anem a fer és venir aquí on posa ajustament del text, fem clic i posem l'opció del mig, que és la d'ajusta. I això el que ens fa és que quan arriba aquí, al límit de la cel·la, salta de línia. Aquesta cel·la ens posem a sobre, fem Ctrl+C, anem aquí al costat i fem Ctrl+V i l'enganxem. I on posa centímetres hi posem mil·límetres. Mil·límetres. I l'abreviatura o el símbol és M minúscula, M minúscula. Llavors, com que queda una miqueta així, ens col·loquem entre la columna G i H i tirem una miqueta endavant. Llavors això ja fa que ens càpigui bé. Què més? Anem a centrar-ho i a posar-ho a dalt. Farem que s'alineï cap a dalt i que estigui centrat. Doncs vinga, anem aquí. Seleccionem la fila 1, tota sencera, veieu que es posa tota blava,
i li donem que l'alineació vertical, aquesta d'aquí, que em posa alineació vertical, a veure, aquí, sigui a dalt, ¿vale? Em posa a dalt. Doncs vinga, ho posem a dalt i automàticament tot s'ha posat a dalt. I en l'alineació horitzontal li diem que sigui al mig o centrada. I ara totes les files, totes les lletres se'ns ha posat al centre. Val? Vinga. Què més? Vam dir que faríem les escales, la 10, la 25, 50, 150, 200, 300... Vale. Vinga. Doncs a sota de 10 escrivim 25, a sota de 25 escrivim 50, a sota de 50 100, a sota de 100 150, a sota de 150 200, a sota de 200 300, després 500, 1.000, 2.000 i 5.000, que són les escales que farem. Recordeu que vam fer que si seleccionaves l'1 i els dos puntets i et col·locaves a sobre d'aquest puntet que tenies aquí amb el cursor, podies arrossegar-ho cap a baix i copiar-ho. ¿Vale? I ja ho tenim tot copiat. Vinga. Aquestes cel·les les farem més estretes. Bueno, més estretes no, les posarem... Ja està bé. Aviam, aquesta d'aquí. Selecciono la columna on tinc dos puntets tota l'estona. ¿Vale? I el que faig és centrar-ho. ¿Vale? Ara aquesta columna la faig més estreta i aquesta també. ¿Vale? M'he col·locat entre la B i la C, veieu aquí, quan em surt aquest simbolillo, faig pam, doble clic. I aquí igual em col·loco aquí, entre la B, entre la C i la D, i faig doble clic. I llavors ja se'm posa a la mida. Anem a posar aquí la unitat. Aquí vam dir que posaríem 10 metres, ¿vale? I una vegada que posem 10, li canviem el format. Diem format, anem a número i li diem el format de número personalitzat. I aquí és on vam liar-la una mica. Hem de posar coixinet, que és Ctrl-Alt més 3, coma, coixinet, coixinet, 0.00, espai, cometes, metres, cometes. Val? I aquest és la mostra que ens quedarà. I li donem a aplicar aquest format en aquesta cel·la. I automàticament, sempre que posem un número, ens dirà que són metres, ¿vale? Perquè hem escollit aquest format. Ara anem a fer la fórmula, ¿vale? I anem a fer aquesta fórmula d'aquí. I aquí el que dèiem és que si una cosa medeix 10 en el plànol, a la realitat, en un plànol a escala 1:10, la seva mida, a què seria? I vam dir que per posar fórmules ficàvem l'igual, el símbol d'igual, que és majúscules 0, val? O shift 0. Vale? Quan jo li dono la tecla shift, vosaltres veureu aquí que escriu shift, que és majúscules, vale? Més 0. Vale? I vam dir que era aquesta d'aquí, aquesta cel·la, dividida per aquesta, que és l'escala. Vale? I li donem Enter. Vale? Veieu? D1 dividit per C2. I li donem Enter. D1 la posa de color taronja i C2 de color lila. Li donem a la tecla Enter conforme ens fa això. I ens diu que és un 1, vale? Perquè 10 entre 10 és 1. Vale? Llavors, després, aquí li donàvem el format. Ens anem a aquesta cel·la i li diem format número, format de número personalitzat. Vale? I li donem un altre cop el mateix format. Apliquem aquest mateix format i ens diu que és un metre. També podíem haver fet amb aquesta tecla d'aquí, que és de copiar el format. Vale? Anem a fer en centímetres. Com que en un metre hi ha 100 centímetres, la mida del plànol en centímetres serà igual, li posem majúscula 0, a aquesta d'aquí, amb el asterisco per cent, que és l'asterisc és la multiplicació. Val? I E2 per 100 ens dona que són 100 centímetres. Ara, vinga. Anem a fer-li format amb això. Format, número i
el personalitzem i on posa metres l'únic que hem de posar és centímetres. On posa la M li posem una C i automàticament ja ha passat a ser en format en centímetres, són 100 centímetres. I en mil·límetres, en un metre, hi ha 1.000 mil·límetres. Doncs fem majúscules 0 perquè ens escriguin igual, aquesta cel·la, l'asterisco, que és majúscules més, per aquesta per 1.000. Enganxem i li posem un 1.000 aquí. Vale? 1, 2, 3. Vale? Aquesta cel·la és la cel·la que està taronja multiplicada per 1.000 i li diem Enter. Vale? I li apliquem format. Doncs ens en anem aquí, format, número, format de número personalitzat i on posa centímetres li diem mil·límetres i apliquem. Vale? Ja tenim que una cosa que medeix 10 metres a la realitat en un plànol a escala 1:10 medirà un metro, que són 100 centímetres, que són 1.000 mil·límetres. Vale? I ara fèiem allò de copiar-ho tot cap a baix. Val? Ens seleccionem l'1, el 100 i el 1.000 mil·límetres i ho arrosseguem amb el puntet cap a baix. Val? I aquí vam dir que què passava això? Pues que en aquesta cel·la, com que havíem arrossegat cap a baix, agafava aquesta d'aquí, que com que era un 0 i ho dividia per 25, 0 entre 25 és 0. Vale? I en aquesta, què passava? Que agafava aquest 0 d'aquí i el multiplicava per 100, i qualsevol cosa multiplicada per 0 és 0. I en aquesta d'aquí, doncs passava el mateix. En aquesta, si tu fas clic aquí, veus el que està fent la fórmula. Està multiplicant 0 per 1.000, per tant, 0 per 1.000 és 0. Val? Per corregir-ho, havíem de col·locar-nos aquí i fixar la cel·la D1. La podem fixar de diferents maneres. Val? Bàsicament és col·locar-nos entre la D i la l'1 i clicar majúscules 4, que és el simbolillo del dòlar. Això fa que l'1 es mantingui invariable. Val? O sigui, sempre serà D1. Encara que jo baixi, es mantindrà i només haig de corregir aquesta cel·la, val? Perquè les altres van en funció d'aquesta i ja estan correctes. Llavors, ens col·loquem a l'1, ja li hem col·locat aquest simbolillo del dòlar, vale? Entre la D i l'1, i arrosseguem això cap a baix, fins aquí baix. Vale? I aquí tenim que un metre, 10 metres, a escala 100, són 0,10 metres, val? Que són 10 centímetres, que serien 100 mil·límetres. Vale? I això és el que ens està dient aquesta fulla de càlcul. Vale? Ens està calculant quina és la mesura que haurem de dibuixar en el plànol si sabem que tenim una cosa de 10 metres. Si, per exemple, fos un edifici que tingués 50 metres de llarg, doncs 50 metres a escala 1:10 serien 5 metres i a escala 100 serien 50 centímetres i a escala 1:200 serien 25 centímetres, que serien 250 mil·límetres. Vale? Per tant, si tenim una casa de 50 metres de llarg, perquè ens hi capigués a dins d'un DIN A4, hauríem d'anar com a mínim a escala 1:200. Vale? Perquè a escala 1:100 serien 50 centímetres i no ens hi cabria. Val? Bé, anem a donar-li colorins perquè quedi més maco. A veure com ho vaig fer aquí. Aquí ho vaig fer així. Doncs vinga, no sé si ho faré igual, però bueno. Mida la realitat i 50, li canviem el fons, vale? Color de l'emplenament, i li posem un fons de color gris fosc. I la lletra la poso de color groc o blanc. La faig una miqueta més gran i la faig de color negreta. Com que veus que queda una mica més... El 50 no queda bé, ens col·loquem aquí i fem ajustament del text. Mida el plànol, mida el plànol i mida el plànol. Mira, la mida el plànol en metres la farem de color verd. La mida del plànol en centímetres la farem de color blau i lletra blanca. La lletra la fem de color blanc. I la mida del plànol en mil·límetres la faré de color... De quin color la faig? Un color així crema o blau? No, un blau ja en tinc. Un lila... Aquest blavet... Un color groguet. No, un color groguet, he dit. I catxis en la mar. També ho pots fer amb el botó de l'esquerra. Bé, ho fem aquí.
li posem un color groguet. Vinga, un color groguet, aquest tampoc m'agrada massa. Anem a posar aquest, més groc, vale? I això ho farem amb negreta també, ho posem en color negreta, ja està. Ara, com que se'ns ha quedat una miqueta més gran, fem una miqueta més gran aquesta i una miqueta més gran aquesta. Recordeu que si cliqueu aquí i us poseu a entre qualsevol columna i qualsevol fila, feu doble clic, automàticament s'ajusta a com ho tingueu. Val? Per exemple, aquí mida el plànol no m'agrada com ha quedat. Perquè aquesta no està justificada. Doncs anem aquí i li donem a ajustar. Vale? I ara ja sí. Vinga, ja està tot justificat. Què més? No sé quins colors vaig aplicar aquí. Vale, aquí vaig fer aquests colors. Pues li donem aquí tots aquests colors. Vale? Aquí el color verd. Aquí el color blau amb el color blanc. Color blau del fons i color blanc de la lletra. I aquí el color groc. Vale? I amb això, aquest full de càlcul ja estaria. Val? I aquí a les escales, aviam, aquí ho posarem amb un altre color, ho posaré... Mira, una fila la farem d'un color, vale? Aquesta la farem de color taronja i aquesta la farem de color vermell amb lletra blanca. Vale? I ara el que puc fer és copiar aquest format. Vale? Puc copiar aquest format cap a baix. Com? Amb la tecla aquesta, vale? De copiar el format. Copies el format i l'arrossegues aquí. Vale? I llavors ja tens tot el format. Bueno, ens falta aquesta d'aquí, que la copiem ara. Li fas copiar el format i col·loques aquí. Vale? I aquí no he posat el groc? Doncs vinga, posem el groc. Vale? I amb això ja estaria. Llavors, cada vegada que tu canvis la mida que tens aquí, per exemple, una casa que tingués 15 metres de llarg, doncs et diria que amb un plànol a 1,50 serien 30 centímetres i en un plànol a escala 100 serien 15 centímetres. Vale? Vinga, doncs amb això ja estaria tot. Vinga, gràcies. Fins ara. Adéu.